posem a disposició de serveis socials i de promoció econòmica 800 metres quadrats que ens han de servir per aproximar el servei i per donar un millor servei a totes les persones de Vilassar de Mar. És un equipament modern, un equipament que farà que els serveis socials i promoció econòmica guanyin en qualitat de serveis. Hi haurà espais dedicats al treball intern, espais dedicats a l'acollida, a la informació i a la formació de les persones. És un equipament on la dignitat i sobretot la confidencialitat de les persones quedarà completament garantida.